El primer que mirem al mòbil quan ens llevem. Quin camí seguim per anar a la feina? A quins llocs anem? On sopem? Amb qui xategem? Què tenen en comú totes aquestes accions quotidianes? Doncs que totes són dades personals, d'un enorme valor en una societat digital i global com la nostra. Però què són? Per què tenen tanta importància? I quins drets tenim sobre aquestes dades personals? Us convido a analitzar-ho plegats. Qualsevol cosa que es refereix a nosaltres pot ser una dada personal. I qualsevol dada personal està protegida per la normativa de protecció de dades, tant si es tracta de manera automatitzada com si no. Anem pas a pas. Una dada personal és informació que es refereix a una persona, concretament a una persona física. Per tant, en queden excloses les persones jurídiques com les organitzacions, les empreses o les associacions. Per ser considerada una dada personal, aquesta informació ha de permetre que la persona sigui identificada o identificable. Però com pot ser identificada una persona? Per exemple, ens poden identificar amb el nostre nom, amb un número d'identificació com ara el DNI, amb les dades de localització, amb un identificador en línia, com per exemple una adreça IP. També ens poden identificar amb un o diversos elements propis de la nostra identitat física, fisiològica, genètica, psíquica, econòmica, cultural o social, com el número de telèfon, l'empremta digital o els perfils a les xarxes socials. Com veiem, el concepte de dada personal és molt ampli i cada cop ho serà més. Pràcticament qualsevol cosa pot acabar identificant-nos com a persona individualitzada. En algunes ocasions, la dada personal identifica clarament la persona i en d'altres no tant, de manera que la identificació és més senzilla o més complexa segons el cas. Dades com el nom i cognoms, el DNI, una foto, la veu, el número de targeta sanitària, l'empremta dactilar o el compte bancari faciliten moltíssim la identificació de les persones. La determinació de si una persona és identificable o no pot ser més difícil si ens fixem en aspectes com la manera de caminar, els tatuatges, les estructures venoses, els gustos o comportaments i els perfils a les xarxes socials, que aporten informació sobre com som, què volen o quina ideologia tenen les persones, així que segueixen sent dades personals. El més difícil i complex per saber si som davant d'una dada personal o no sol ser determinar quanta informació és necessària per arribar a identificar una persona. La normativa de protecció de dades es refereix als mitjans que puguin ser raonablement utilitzats per identificar una persona. Aquest és un concepte molt poc precís, especialment avui en dia, on cada cop hi ha més informació disponible i una tecnologia més potent per interconnectar-la. Vegem-ne un exemple. En un procés d'avaluació psicològica li demanen a un nen o una nena que faci un dibuix sobre la seva família. Creieu que aquest dibuix és una dada personal? Doncs la resposta és que sí. El dibuix pot ser considerat una dada personal de la criatura mateix i també de la seva família. I fins i tot pot ser una dada altament sensible i que incideixi de manera directa en la intimitat, un dret diferent del dret a la protecció de dades personals. En resum, no hi ha una regla fixa que determini què es considera una dada personal. El criteri dependrà de les circumstàncies i de la tecnologia present i futura que farà que apareguin nous sistemes d'identificació personal que ara ni tan sols podem imaginar. Per això, com que la tecnologia canvia tan ràpidament, la normativa de protecció de dades exigeix a les entitats que tracten dades personals que assumeixin una posició proactiva i un compromís envers les persones a la que es refereixen aquestes dades i valorin els riscos concrets dels tractaments que realitzen. Tractar dades personals és una acció protegida per un dret fonamental, que és el dret a la protecció de dades o dret a l'autodeterminació informativa. Dit d'una altra manera, molt més simple,
Aquest dret permet a cada persona controlar la informació que fa referència a la seva vida. Evidentment, no totes les dades tenen el mateix valor ni el mateix nivell de protecció. No és el mateix tractar el nom i cognoms d'una persona que accedir a dades sobre la seva salut. Per això, la normativa actual posa especial èmfasi en el risc per als drets i les llibertats de les persones derivat del tractament de dades. Com més risc, més garanties de protecció. Les dades que tenen més garanties són les anomenades categories especials de dades. Per exemple, les que revelen l'origen ètnic o racial, les opinions polítiques, les conviccions religioses o filosòfiques, les dades genètiques, les biomètriques i les relatives a la salut o a les orientacions sexuals de la persona. En aquests casos, la normativa estableix una sèrie d'excepcions a la prohibició general de tractar-les. S'autoritza el tractament d'aquestes dades, per exemple, quan tenim el consentiment explícit de la persona o quan és necessari tractar-les per protegir la salut pública o l'interès vital de la persona, entre d'altres. Parlem de datificació per referir-nos a la tendència de convertir qualsevol acció, actitud o rutina d'una persona en una dada. Si us pregunto qui us coneix millor, el vostre telèfon o el vostre millor amic o amiga, què respondríeu? Jo ho tinc clar. Pensem en tots els dispositius que ens envolten, que recullen dades sobre el que fem i el que no fem, i poden inferir nova informació que determini qui som, com a mínim respecte a tercers. El telèfon, els portàtils, la televisió i la nevera intel·ligents, el cotxe connectat, els assistents virtuals, les targetes de crèdit, les xarxes socials, els cercadors, etc. Tots recullen informació sobre la nostra vida. Generem informació constantment. Gairebé podríem dir que en el món digital, com a persones, ens resumim en dades. Dades que són estructurades i modulades mitjançant tecnologies i que infereixen nova informació per saber més sobre nosaltres, per predir què volem o què ens convé, o què no volem o no ens convé. Aquestes dades tenen un enorme valor en termes econòmics, però també en termes socials. I aquest valor creix a mesura que s'amplien les possibilitats d'usar les dades i reutilitzar-les. Plantejar-nos qui les ha d'utilitzar i com per assolir un benefici comú és un compromís social. El Reglament General de Protecció de Dades ja remarca que el tractament de dades personals ha d'estar concebut per servir la humanitat. Paraules com dades massives, big data, intel·ligència artificial, internet de les coses o computació en el núvol ja formen part del nostre vocabulari. Però sabem com ens afecten aquestes noves tecnologies? De què es nodreixen? Qui les governa? Sabem què fer o a qui podem acudir si considerem que s'han vulnerat els nostres drets? A partir de la comprensió de què és una dada personal, de quan l'estem generant o difonent, o de quan algú l'està recollint i elaborant, podrem controlar millor la nostra vida i actuar de manera més lliure. El coneixement de les dades personals és determinant per poder aplicar les garanties regulades a la normativa que ens protegeix del seu ús abusiu. Hem de saber que l'ús de les nostres dades personals ens pot afectar positivament i negativament, que tenim dret a controlar-les i que tenim eines per defensar-nos davant dels abusos. Tenim dret que ens informin sobre qui utilitza les nostres dades, per a què o a qui seran comunicades. Tenim dret a accedir-hi, a rectificar-les, a suprimir-les, a oposar-nos al seu tractament i a no ser objecte de decisions individuals automatitzades, és a dir, a evitar que una màquina pugui decidir sobre aspectes importants de la nostra vida sense dir-hi la nostra. Tot i que cal recordar que no hi ha drets absoluts. Com a administracions públiques o com a empreses, si tractem dades personals i les utilitzem per assolir els nostres objectius, hem de complir una sèrie d'obligacions derivades de la normativa de protecció de dades. Per exemple, ens cal una base jurídica per tractar les dades. Hem d'analitzar els riscos del seu tractament,
aplicar els principis de protecció de dades des del disseny i per defecte i implementar les mesures de seguretat adequades atenent al risc identificat. Ara ja sabem què és una dada personal, que té un gran valor, quins són els nostres drets com a persones i que les empreses i institucions tenen obligacions quan les fan servir. Si necessiteu més informació o assessorament sobre el dret de protecció de dades o davant possibles vulneracions d'aquest dret i prevenir possibles incompliments, l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades es posa al vostre servei.